El Marcel Farrés és un dels precursors del Hack Lab, un espai que la Universitat Pompeu Fabra ha creat al CRAI del campus del Poblenou, on les persones interessades en la ciència i la tecnologia intercanvien els seus coneixements. Vaig estar parlant amb un profe meu i vam trobar que faltava una necessitat d'un espai que poguéssim treballar de manera paral·lela a la formació reglada que tenim, on els projectes personals o idees que poguessin tirar endavant doncs tinguessin espai i tinguessin el material i un lloc, bueno, bàsicament trobar un lloc per a aquestes idees que no hi caben a dintre la carrera a vegades. Va entrar en funcionament a l'octubre i ja s'han començat a desenvolupar alguns projectes. És el cas de l'Adrià i el Miquel. Són estudiants d'enginyeria informàtica i estan fent una plataforma musical per escoltar, descarregar i compartir música de manera gratuïta. Un espai on es puguin confluenciar diversos projectes, com és el Hack Lab, i també potenciar-ho, o sigui, no només l'espai, sinó tot l'entorn, és molt positiu, jo crec. Només l'espai ja ha anat molt bé i a més si sumem tots els projectes i totes les iniciatives que es tiren i tota la informació extra que tenim, doncs val molt la pena. Dins del Hack Lab tenen cabuda tot tipus de projectes, des de la robòtica o la programació a una revista o una instal·lació audiovisual.